Un centenar d'expositors s'han agrupat aquest cap de setmana a la Fira Tot Nuvis de Reus. Vestits i complements, fotografia i vídeo i empreses de restauració han ofert a les parelles serveis personalitzats per fer del dia del casament una jornada especial i única. Els nuvis el que venen aquí és a mirar els models que tenim i sobre aquests models doncs, podem treballar sobre els gruixos, acabar de definir doncs, això amb quin material, si volen diamants, si no, si volen algun motiu o volen alguna cosa doncs, que estigui integrada a la seva aliança. Tot això doncs, ho podem fer, ho podem personalitzar al 100%. Les empreses de la 27a edició de la Tot Nuvis coincideixen en la nova tendència. Els nuvis busquen un dia fet a mida on desenvolupar-se, trencar el format de les cerimònies tradicionals i de pas sorprendre els assistents. I per tot això calen vestits més còmodes i innovadors. A mi el que m'agrada d'enguany és agafar un estil bohemi, molt romàntic, per aquests casaments que cada vegada es porten més, que són casaments molt, més informals, entre cometes, si es pot dir així. Es tracta de casaments que el que busquen és que la novia es realitzi el seu dia, que no sigui una figura estàtica com fins ara havia estat, sinó que disfruti del dia junt amb el nuvi. I que sigui, per això necessita que el vestit sigui un vestit còmode, amb uns teixits, amb un punt d'elasticitat, de confort, que li permetin bellugar, que li permetin ballar, que li permetin fins i tot canviar-se. En aquest nou format, no només els vestits es fan a mida. Festa, fotografies i aliances estan programades al gust dels promesos i una nova figura apareix en escena perquè el dia de l'enllaç surti rodat. És la del wedding planner o planificador de casaments. Tranquil·litat, sobretot tranquil·litat, no? I saber que nosaltres oferim una caritat de proveïdors que són de confiança i que ells no s'han de preocupar si realment aquell proveïdor funcionarà o no funcionarà, sinó que nosaltres li donem la tranquil·litat. Al llarg del cap de setmana s'han celebrat desfilades de les diferents marques de moda i s'han exhibit també vestits de comunió.